Montblanc acabarà la restauració de la muralla de Sant Francesc amb una nova subvenció de l'1,5% cultural del Ministeri de Foment, amb 189.000 euros. El cost total del projecte és de 270.000 euros i el 70% es finançarà amb aquesta nova subvenció. Es tracta del tram de muralla on hi havia Cal Contijoc i Cal Ferraret, just a tocar del tram de muralla on ja s'està treballant, també amb una subvenció de l'1,5% cultural. Amb aquest tram acabat, la muralla estarà restaurada des de la torre dels Cinc Cantons fins al portal del Castell. Clar, prop del 80% del recinte emmurallat. A Sant Francesc es treballa amb la reconstrucció del portal de Sant Francesc i el tram de la muralla del Cursal. I amb aquesta subvenció s'acabarà el tram pendent. Jo diria que és l'obra que culminarà doncs, tot aquest procés que fa anys que dura doncs, equipament de l'1% cultural al claustre de Sant Francesc, d'arranjament de la plaça de Sant Francesc, de compra d'aquests immobles que eren immobles importants, Cal Contijoc, el Cursal, no? I també doncs, de Cal Ferraret, i que culminarem tota aquesta operació urbanística de la part sur de Montblanc. No?